nit estem d'estreno, estem en el programa Festes i Costums de la Marina Baixa i avui ens estrenem en una regidora del poble veí de Finestrat. Ella és la regidora de Cultura, que diu Nati Algado, i és una regidora metgessa en vocació periodística. Què tal? Com estàs? Bona nit. Molt bé, bona nit. Gràcies per convidar-me. Gràcies per vindre tu a l'estrena del programa. Ens tenim així perquè el dissabte, tota aquesta setmana esteu celebrant la Carta Pobla de Finestrat. Doncs este dissabte, l'11 de maig, és el 744 aniversari de la Carta Pobla de Finestrat. I em vull dedicar tota la setmana a la nostra Carta Pobla i a aquesta festa que fa poble. Sí, i a més que Finestrat dona aquesta coseta de fer coses de poble, no? És molt arreplegat i molt de costums. Jo crec que Finestrat té alguna cosa, quan la gent em pregunta d'on eres, jo dic d'un poble, un poble que està creixent, perquè Finestrat ja està creixent i passem els 10.000 habitants, però el que ve al casco històric està en un poble i vivim en un poble. I la gent que viu a la cala o la gent que viu a la part de les urbanitzacions sap que té un poble. I en aquestes tradicions de poble venen festes com les que tenim este dissabte. Si vinguera un castellà, com deien abans, què li explicaries tu que és la Carta Pobla? Doncs li explicaria que allà per el 1280, en aquestes terres, quan Jaume I va arribar i va conquerir València, arribat este any, en el 1280, arriba el seu fill, que era Pere III, i arriba a Finestrat i li otorga la Carta Pobla, que la Carta Pobla és el que ens defineix un poc i a partir d'on es crea aquesta identitat de poble fins al que som a dia d'avui. I la idea de la festa és recordar aquest passat que tenim, que ja cantem-lo, i disfrutar-lo. Té un acte més cívic, més institucional, i té una part lúdica, perquè són aniversaris i els aniversaris van en festa. Que jo crec que és el que fa de bàlsamo, perquè la part més cultural és... A vegades és molt solemne i jo crec que el que és la festa, la gent que està desitjant que apleguen totes les festes que n'hi ha, que ara diràs, com comenceu? Comenceu, si no se mal el tema? Sí, divendres. Hem tingut dilluns i dimarts unes conferències a escoles, perquè volien que els més menuts entengueren per què el dissabte havia una festa important al poble. I vam pensar que la millor forma d'arribar era fer una xerrada als dos col·legis municipals que tenim, el del Puig Campana i el del Balcó, i ahir vam fer una xerrada que es deia la Carta Pobla al col·le. I els hem explicat l'arqueòleg municipal des de Finestrat en l'època prehistòrica, com arriba, va passant les diferents etapes, fins a que ens donen la nostra Carta Pobla, que és el que el dissabte veuran representat. Demà, com tu bé dius, tenim una xerrada que va parlar de Berna de Sarrià i de la formació ja de la Marina Baixa com a comarca, no? Els municipis que la componen, que la donarà un catedràtic de la Universitat d'Alacant, José Vicente Cabezuelo, per arribar el dissabte al dia. I relajamos. I relajamos, ja. I el dissabte, això, comenceu pel matí, si no sé mal... per un acte, l'acte institucional, i després donareu uns premis, també que són molt importants, per a unes personetes de Finestrat. Sí, comencem l'acte, l'acte va ser en la plaça del poble, perquè volíem que l'acte fos en la plaça del poble. Tenim diferents llocs on fer-ho, però ens feia il·lusió que enguany fos en aquesta plaça. I en aquest temps que ja més popular ja té que ser al carrer, tornar al carrer. I serà, comencem l'acte institucional, comença a les 12:30, però des de les 12 del migdia en el carrer 9, que és el carrer que ens porta a la plaça del poble, hi haurà danses, hi haurà música tradicional per anar animant un poc el cotarro. I a les 12:30 és quan té lloc l'acte institucional de la Carta Pobla. Començarà primer en una recreació del text que diu la Carta Pobla per als alumnes dels dos col·legis, llegiran sis xiquets entre xiquets i xiquetes, faran aquesta lectura i tenim l'entrega de l'escut d'or a dos esportistes importants de la localitat, que són Violeta Díaz i Jairo Ajenjo,
taekwondistes en un present maravillós. I... Estan per ahí pegant, però per tot el món. Sí, ells van guanyar l'any passat, van ser subcampions d'Europa, i han tornat fa dues setmanes de la President's Cup i se n'han vingut en la medalla d'art. Quan tixen, tornen en medalla. Tenim un club de taekwondo i hapkido en finestra molt potent, en una cantera molt bona, i aquests dos deportistes destaquen en el panorama del taekwondo autonòmic i nacional. Tenim cantereta, entonces, ahí al costadet, no? Tenim molta cantera, i molt bona, que jo crec que ens està donant alegries i va donar-nos moltes alegries en el futur. La veritat que Finestrat és una cosa xicoteta, però en quant a empresa, cultureta i tal, pega, és un poblet que pega, és xicotet, però està ahí. Bueno, l'eslògan és, en Finestrat ho tens tot. No, i que veritat és. En Finestrat ho tens tot, i quan comencem a rascar, doncs és que és així, no ho diem nosaltres, ho diuen els fets. Teniu més tendes que vosaltres, i tot, o sigui, i importants. Què anava a dir? Com haveu vist en l'escola, com reben els xiquets? Perquè a veure, a priori, això sonaria tostón. Sí, però... Però els xiquets estan ahí... Està fet en un format perquè comences a contar-los la prehistòria, i això els agrada, i en classe els han parlat de tot això, i va enllaçant-se en què coneguen el municipi en el que visquen. Jo vaig poder anar el dilluns al... Era el Puigcampana, era el col·le de dalt, i només els van dir que estàvem allí per explicar-los alguna cosa, perquè este dissabte hi havia una festa, doncs tots sabien que la festa el dissabte era la carta al poble, i em va sorprendre, amb la qual ja sabien un poc de tot el que anava. Els xiquets del poble visiten el Museu Municipal, tenim la ruta del Descobrir Finestrat, i els va agradar, eh? T'ho puc dir perquè jo després els ha preguntat als docents i als directors com ha anat per poder millorar els altres anys, i els va agradar als xiquets. Mira, que es facin aquestes cosetes també està molt bé, perquè a Finestrat va gent que no és de Finestrat, òbviament, que van a viure, inclús d'altres països que estan venint, i podem veure la nostra cultura, la nostra història, i si coixes almenys, tant que millor, no? Sí, el que ha decidit viure en Finestrat perquè ha nascut o perquè les circumstàncies de la seva família l'han portat allí és un home del poble i té que conèixer. És d'agrair-se conèixer on estàs. Ho entès tot millor quan coneixes el que hi ha darrere. És de veres que sí. Bé, ja està, ja hem fet la part del... Solemne. Solemne. Hem donat els premis i ara jo crec que ja n'hi ha que prendre un algo, no? Doncs sempre combinem... La part de cultura i la part de festes en Finestrat van molt de la mà. Si no, no s'entén, no? Teníem un regidor que l'any passat, el regidor anterior de cultura, duia cultura i festes, i jo crec que va fer aquesta simbiosis que ara que jo porto cultura i hi ha una altra regidora que du festes, han decidit mantindre. I després d'aquesta part institucional començarà la part més lúdica. I tindrem la comissió de festes en Finestrat. Cada any hi ha una barraca, que és la que organitza les festes, enguany és la barraca El Bac, doncs ells tindran una barra en gastronomia popular, en menjar i beguda. Tenen un xef col·laborador, que és Pepe el Fuster, que ens farà una paella meravellosa per a tots els que vinguin, tot a preu populars, i amenitzat en música de bandeta. Com no? Per l'hora de dinar. I després en DJs locals, perquè tenim DJs locals, per a fer el tardeo. I ja, doncs, hasta que el cuerpo aguante, no? Sí, després a les 4 de la vespre començarà també l'animació infantil per als més menuts, perquè volem que la gent vingui en família i s'han d'entretindre tots. Claro. Entonces, els més menuts, hi haurà jocs de fusta, jocs gegants, pintacares i altres activitats per a que tot el món pugui disfrutar d'aquest dia entre família, amics, amigues i en qui vulgui vindre. I en Finestrat, que no és poca cosa. En Finestrat. Podem parlar d'un altre... Ja tenim l'experiència, no? Perquè l'hem fet uns altres anys, no? Quina diferència? Quina és la diferència que enguany dius? Jo crec que la carta a poble és com les festes que repeteixen. Si eres fester, tots els anys les festes són igual, no? I tu dius, jo ningú any me'n vaig del poble en festes. I hi ha gent que diu, però si tots els anys és el mateix, i dius, però no m'ho puc perdre, perquè són les festes. Doncs la carta a poble és un poc aixina. És un acte que té la part institucional, que el reconeixement sí que canvia les persones que reconeix.
Yo per a mi crec que té molt valor la part de gent tan jove com els deportistes d'enguany, en aquesta trajectòria, en els valors que darrere representen. Són un club molt gran i crec que són un referent pels xiquets i les xiquetes del club, però pels xiquets i les xiquetes del municipi, no? Els valors sí, però escolta, vos haveu passat perquè el listonito no, ho poseu molt alt, eh? Bueno, per l'any que ve, vull dir la carta que... Pobla reconeix persones que tinguen uns valors o que facin unes activitats pel poble que siguen rellevants o que siguen de reconèixer. A vegades hi ha que reconèixer altres labors i no fa falta destacar d'una forma per damunt, sinó que és una, es reconeix un treball, una dedicació, una faena, una voluntat, no? En aquest cas, pues ells tenen aquest mèrit, en el seu cas és aquest mèrit. I després que jo li diré a la gent que vinga a passar un dia divertit, un dia en família, un dia en tot el món cap, perquè a partir de la 1:30 del migdia la festa està segura. Entonces, això jo crec que és el reclam per no perdre-ho. Claro. I és dissabte, que el diumenge, si t'ha passat, pues a descansar. A descansar. bueno, tenim, dissabte acabem i el que sí que volíem és que ens digueres, però no massa, perquè sí que volem que tornes, no? Claro. Anem fent. A nivell cultural, si vols, m'agradaria sí que fer, ja tenim la carta Pobla, fer un repàs de lo que és Finestrat, de lo que podem veure pues, una miqueta des de que comença l'any hasta que acaba, si us pareix. Pues la forma en la que plantejàvem este 2024 des del Departament de Cultura era, d'una banda, que arribarem a tots els públics, ¿vale? Que arribarem al públic jove, al públic infantil i al públic més adult. Uh-huh. ¿Vale? Que puguem arribar tot l'any, no sales en una data, i el que també volíem era que, i això porta fent-se des de fa molt, posar en valor les associacions culturals locals. Uh-huh. Jo crec que les associacions culturals fan un paper grandíssim, cultural i social. Tenim l'escola del Centre Musical Puig Campana, la banda de música, l'agrupació Coral i la Rondalla, que tenen el seu puesto fijo en el calendari, en els seus concerts que ens ofereixen, i aquesta és una part cultural que Finestrat ofereix. Després volíem posar en valor el museu que tenim un museu etnològic i arqueològic. Eixe no, jo crec que no és massa conegut, pues, i és molt, molt, molt interessant. Pues jo tinc una anècdota que van vindre, vaig posar farà any i mig o dos, ja no recordo molt bé si farà més o menys, i era un pintor colombiano, uh-huh, que havia dut els quadres de Colòmbia a Espanya i volia exposar-los, i va vindre a veure el museu. I era un que havia exposat en Colòmbia, en Miami, en molts llocs. I quan ja tenia que replegar, que havia estat el mes l'expo, em va dir, mira Nati, és la primera vegada que expongo en un sitio que és, no sé si és un museu en un parque, o que en un parque hay un museo, pero es un espacio único. El Museu de Finestrat està a l'entrada del poble, en el parc de la Font de Carrer, ¿vale? Uh-huh. En un entorn que ara en primavera és per a perdre-ho, en un riuet artificial allí, i ahí lo que ese museu que tenim reproduix una vivienda de antes de Finestrat, en totes les coses que tenia la cuina, la cambra, on es guardaven que els animals... A mi m'encanta veure aquest tipus de coses. Pues aquesta és una part perquè no es perga, perquè ara ja les cases han canviat molt, la vida també i les professions, sí, sí, però ja que conservar aquesta part, que a més té un al·licient i algo més característic, i és que el que hi ha en aquesta casa es va fer de donacions de la gent del poble. O sigui, que la gent, o sigui, del poble torna i sap que aquesta mecedora era d'ell o aquesta planxa de carbó l'havia donat. Després tenim la part que s'ha trobat de restes arqueològiques, i ara el que estem potenciant molt, i és part d'aquestes línies culturals de Finestrat, és que la sala de la planta baixa d'aquest museu pues que tinga exposicions mensuals d'artistes, si no locals, de propet. Ah, que bé. ¿Vale? Sabem que les grans obres tindrem que ir a veure-les fora i no passa res, anem a València o anem a Madrid a veure grans exposicions, però tenim molt artista i tenim que donar-li espais. Sí que és de veres, però si n'hi ha mogut jo, és de veres, eh? I es sorprèn el que veus en sí, alguns no? artistes. I, bueno, i tenim això, tenim el que és el museu, i de cara a l'estiu, què teniu, quina programació teniu sense desvelar massa? No desvelaré molt. No.
La programació d'estiu és la que diem des de... Jo crec que executiva en l'estiu cultural. Nosaltres li diem l'estiu cultural, i l'estiu cultural venen a ser de 6 a 8 setmanes, juliol, tot el mes de juliol, fins a mitjà d'agost, perquè a partir del 15 d'agost nosaltres pensem en festes, que són el 24 d'agost, i no sé si ahir la gent es dedica a preparar les festes. Quan duren? Les festes, el 24 d'agost és Sant Bartomeu, que és el patró, doncs podran començar dos o tres dies antes, en guany 24 és dissabte, doncs començarem de dijous a diumenge. No està mal, eh? No està mal. És el final de l'estiu, l'acabem en festes i ahir ja, doncs bueno, torna a setembre. I aquesta programació de l'estiu cultural doncs versarà entre la música, el teatre, la dansa, els espectacles musical, més paisatge públic, infantil. Tenim teatre a la fresca, igual tenim alguna presentació literària a la fresca. I això és el que va trobar la gent que vulgui visitar-nos, bueno, que visca així, que visquem en la contorna, o que ens visite, que siguin turistes d'altre lloc que han decidit passar els dies i que es troben aquesta cultura. Que siga a la platja, que n'hi ha que dir que siga a la platja, uno se'n va a la caleta de Finestrat, que està al costat, és molt agradable, més tranquil·leta, i uno està molt bé, i es menja molt bé per allí també. Sí, intentem a més que l'estiu cultural no tinga un lloc únic i fijo, sinó que manejarem les actuacions, com tu has dit, en la plaça de l'Àmfora de la Cala, que és un reclam espectacular en les nits d'estiu. Farem actuacions en l'Auditori del Castell, també, que està en l'ermita. Si no l'has vista, jo es convide a que vingues a veure-la. Aniré, t'ho promet. Tindrem alguna actuació en la plaça del poble i això és el que volem fer, que la programació cultural també li permetisca al que igual es troba aquesta programació que d'alguna forma descobrisca llocs de Finestra que pues, igual encara no coneix. Perquè el poble més complet, no? Jo que vaig a dir-te. Eres la regidora. Pues mira, això no va jo ara a parlar-te. Què fa una metge, una metgessa, ficar a regidora de cultura? A més, una bona metge, que això sí que ho dic jo. Pues, a quant a la vegada la gent et fa esta pregunta, de regidora de cultura o de regidora, no? Jo crec que els sanitaris, que tu també coneixes, crec que tenim una vocació de servici públic. Sí. I d'ajudar les persones i de treballar per les persones. I en el teu cas, molt gran. I no és per fer la pilota, que no és algo que m'agradi. I en això la política es pareix molt, perquè la política és treballar per la política local, en el poble, és treballar per la teva gent, per els teus veïns. Intentar fer, en base a les necessitats que hi ha i que es percibixen, el que uno puga fer. Ens enganyarem, com a vegades ens enganyem en la medicina. Mai hi haurà voluntat de fer-ho mal, això ho puc assegurar. Sí. I intentarem que la majoria de les vegades isca bé, treballes, t'esforces. Alguna nit es quede sense dormir, com si fos una guàrdia, però al final la majoria de les coses ixen bé. Assumim que alguna cosa igual no és com voldríem sempre, i per a mi és un plaer poder estar ara treballant com a regidora. Ser regidora de cultura, crec que és una regidoria important perquè hi ha que conservar el patrimoni que tenim, difundir-lo i també ampliar l'oferta i potenciar-lo. És que a vegades lo de la regidoria de cultura, jo crec que als ajuntaments a vegades no se li dona tota la importància que té i és molt transversal perquè és la que replega quasi tot. Sí, jo crec que en aquesta part cultura i festes és que diu molt de lo que som. Economia i turisme i... I és que té totes les conselleries tenen ahí... Totes estan, és molt transversal, i tu ho has dit, vull dir, quan turisme ven moltes coses de cultura. I festes estan així clavades, i les tradicions, i quan parlem moltes d'aquestes coses hem de tirar de la gent major. I és impossible no implicar com ara els menús i els joves. Llavors crec que aquesta part és la part de cultura que la fa molt bonica, i que quan eres regidor de cultura, com no es falten actes, estàs sempre entretingut i si ho disfrutes, doncs no és faena. Jo crec, jo és que no soc regidor, entonces no puc dir, no? Però jo crec que en un poble que és algo més xicotet que una ciutat, com pot ser Benidorm, Finestrat, jo crec que teniu molt gent major de la que tirar per totes aquestes coses, per dotar de sabidoria totes aquestes costums i tal, i jo crec que això és un... Això no val diners. Això no té preu. No té preu. Això jo crec que... Mira, la gent major crec que és la gent més solidària que tenim, a començar. Perquè quan tires del club de pensionistes o jubilats,
quan tires de l'associació de dones, que hi ha dones joves però dones més majors, sempre és un sí. Que els joves no ho fan tant, que són més passotes, però... No sé si no van a fer-ho, però és que en ells mai tens un no. Però en una simplicitat, que tu a vegades vas en un poc d'apuro demanant-los algo, i és com un claro, no? Està perfecte. I després hi ha coses que si no les arrepleguem de la gent major es perdran. Es perdran perquè les generacions van evolucionant, les tradicions van perdent-se i jo crec que aquesta sabidoria la conserva la gent major i hi ha que treballar per conservar-la i per mantenir-la i per assegurar-la, que mos hi queda, que no es queda en l'olvido. Pues és que és tan bonic això, tindre la gent major ahí tan present. Què t'ha quedat per dir? Què vols dir? Vull dir que esteu totes i tots convidats al dissabte a Finestrat. Apunta Jorge. I que sigueu tota la programació i l'oferta que tenim en el poble. Que Finestrat és un poble hospitalari i que jo crec que en les festes la gent es relaja i demostra com és un poble. Entonces, la millor forma de descobrir Finestrat la podeu tindre este cap de setmana, este dissabte, i allí us esperem.